La senyora marquesa, ella mateixa. Sí, ella mateixa. La senyora marquesa m'ha demanat una cita. No ho sabia, sí. En l'entreacte de la funció d'ahir va enviar-me un missatge. Desitjaria parlar uns minuts amb la senyora Gabriel de Beaumont, comedianta. Gosaria d'aconsellar-vos aquest vi de xipre. Oh, no. Es tracta d'un licor de gran preu i de sabor exòtic. Però si penseu que amb aquesta mena de referències podeu mitigar el meu desgrat, ja està. Ja n'he begut. I ara què? Quina cosa més voleu tots vosaltres de mi? Seieu, per favor. Vull defensar les posicions extremes. Les millors representacions són aquelles en les quals l'actor és el personatge, viu intensament, perd inclús la consciència de la seva pròpia individualitat. El teatre no ha de ser art, ni ficció, ni tècnica. El teatre ha de ser sentiment, emoció i, per damunt de tot, el plaer de treballar